Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Toqueu la història. Avui parlarem de la restauració europea després de Napoleó Bonaparte. Comencem! Un cop Napoleó Bonaparte va ser derrotat a la batalla de Leipzig l'any 1813 i desterrat a l'illa d'Elba, les principals potències europees van decidir restablir l'antic ordre polític, l'antiga organització que hi havia a Europa abans de la Revolució Francesa i abans de Napoleó. Així que un bon nombre de reis, emperadors i diplomàtics europeus es van reunir en un congrés convocat per l'emperador Francesc I d'Àustria a la seva capital, a Viena. L'objectiu d'aquesta reunió, d'aquesta assemblea europea, que es va inaugurar oficialment l'1 de novembre de 1814, era resoldre aquelles dificultats que es plantejaven en la reorganització d'Europa després de, com ja us he dit, de la derrota de Napoleó a Leipzig, l'octubre de 1813, i la seva posterior abdicació i exili a l'illa d'Elba. Bé, doncs aquest congrés va comptar amb representants de quasi bé tots els estats europeus, incloent-hi també els estats pontificis, o sigui, el papa de Roma i també representants de l'imperi otomà, de l'imperi turc. Però els que van decidir ben bé, que van tenir la paella pel mànec, en aquella reunió, van ser el representant britànic, el representant francès, el canciller Clemens von Metternich, que era el canciller austríac, que va ser el pes pesant d'aquesta reunió, i també el tsar Alexandre I, perquè el seu exèrcit, l'exèrcit rus, havia estat decisiu per derrotar Napoleó. El principal objectiu d'aquella reunió, d'aquell congrés de Viena, era restaurar, restablir l'absolutisme a Europa i acabar definitivament, posar fi a les idees del liberalisme que havien sorgit de la Il·lustració. Per aquest motiu, aquest període de la història d'Europa s'anomena la Restauració, que va dels anys 1815 fins a l'any 1848, perquè es tractava de restablir, de restaurar, de tornar a col·locar allò que ja hi havia hagut abans, o sigui, les estructures de l'antic règim. La primera mesura presa va ser reposar els reis absolutistes en els seus trons, retornar-los als seus trons. Recordeu que, per exemple, us havia comentat, i ho teniu en un altre vídeo, que quan Espanya sigui envaïda per als francesos, Napoleó Bonaparte col·locarà el seu germà Josep I com a rei d'Espanya. Bé, doncs, la primera mesura va ser aquesta. A Viena es van establir uns principis ideològics, o sigui, com una mena de normes, per sostenir, per aguantar aquesta idea de la restauració. Mireu, una d'elles era el legitimisme dels reis absoluts, o sigui, la legitimitat de l'absolutisme. Bueno, què vol dir això? Doncs ells van considerar que només són legítims sobirans els autèntics reis que ho són i que ho han estat per naixement, que cap altra persona té dret a exercir el govern sobre el seu poble. Això ho feien per què? Doncs perquè no tornés a passar com havia sigut el cas de Napoleó, que s'havia convertit en emperador de França quan, segons ells, legítimament no ho podia ser. El segon era l'equilibri militar entre les grans potències europees. Amb això el que es pretenia era que cap potència tingués condicions per competir contra una altra, fos superior militarment. I per últim s'establia el dret d'intervenció. Què era això? Doncs això era el dret que tenien les potències europees
a intervenir militarment en un altre país en el qual esclatés una revolta liberal o es desposseís del seu poder el rei legítim. Per aquest motiu, l'any 1815 es va crear la Santa Aliança. Era un tractat d'ajuda mútua entre aquestes potències europees, entre els seus monarques absoluts, per actuar davant de qualsevol amenaça de tipus liberal. O sigui, vaja, dit d'una altra manera, era una mena d'organització militar europea en defensa de l'antic règim i que tenia com a únic objectiu mantenir l'absolutisme. La següent gran tasca d'aquest Congrés de Viena va ser remodelar el mapa d'Europa, canviar fronteres, restaurar fronteres que Napoleó havia canviat, però d'altres canvis que van afectar el continent europeu i que tindran conseqüències posteriors quan arribem a la Primera Guerra Mundial. Mireu, jo a classe explico als meus alumnes sempre amb exemples perquè ho entenguin i els hi plantejo que Europa és un gerro. Aquest gerro ens ha caigut a terra i que representa l'antiga Europa, l'Europa absolutista de l'antic règim, i s'ha trencat, s'ha esmicolat. Aleshores, aquí en el Congrés de Viena intenten restaurar, d'aquí el nom de la restauració, restaurar aquest gerro. I agafem tots aquests trossets que ens han caigut a terra, els tornem a enganxar de nou i aconseguim tornar a tenir el nostre gerro. Però aquest gerro és exactament igual a l'anterior? Doncs no. Aquest gerro, encara que l'hem restaurat, ara té esquerdes o inclús té fissures, té petits forats perquè les peces s'han trencat tant i s'han esmicolat que no acaben d'encaixar. Bé, doncs això és el que va passar a Europa. A Europa es va restaurar l'absolutisme, però Europa ja no era la mateixa, perquè Europa havia conegut el liberalisme, les idees sorgides de la de la Il·lustració. I com que el Congrés de Viena no va respectar tots aquests principis de sobirania nacional, de sufragi, de constitució, d'igualtat, etc., doncs el poble es va revoltar i aleshores apareixeran les grans onades revolucionàries a partir de 1815, però que es compliran l'any 1820 i el 1830 i que posaran l'any 1848 la fi, acabaran amb aquest sistema de la restauració. Així, l'any 1820 van aparèixer revoltes liberals a diversos països europeus com Anglaterra, Alemanya, a França, a Rússia, a Grècia, a Portugal, alguns estats italians, però us poso com a exemple el cas d'Espanya. A Espanya, després de la Guerra de la Independència contra la França de Napoleó, el rei Ferran VII va retornar, i amb ell també va retornar la monarquia absolutista i la societat estamental, derogant i abolint la Constitució de 1812, que tot això ho teniu en un altre capítol, en un altre vídeo. Bé, doncs, davant d'això, l'any 1820 va haver un pronunciament comandat per el tinent coronel Rafael Riego, que portarà a Espanya 3 anys de govern liberal, de trienni liberal o constitucional. Bé, doncs aquests 3 anys liberals hi posarà fi la intervenció de la Santa Aliança amb un exèrcit que es coneixia amb el nom dels 100.000 fills de Sant Lluís, que acabaran amb aquesta etapa liberal i retornaran l'absolutisme de Ferran VII. En la dècada de 1830, novament van sorgir revoltes liberals, moviments revolucionaris que van afectar bona part de l'Europa central i també de l'occidental. En aquesta vegada, aquestes revoltes tindran més suport popular i en els països que van triomfar van portar la substitució de l'absolutisme per sistemes polítics constitucionals. Bé, en els països en els quals van haver revoltes van ser Itàlia, Polònia, Prússia, Suïssa, Bèlgica, però va ser a França
on va iniciar-se aquest nou procés revolucionari dels anys 30. I a França es derrocarà l'absolutisme i s'instaurarà una monarquia liberal amb el nomenament d'un nou rei, Lluís Felip d'Orleans. I arribem a la tercera onada revolucionària de l'any 1848, que és coneguda amb el nom de la Primavera dels Pobles. Bé, doncs encara que aquestes revolucions estaven basades en els principis, en les idees del liberalisme, aquesta concretament tindrà més protagonisme al nacionalisme. Mireu, a l'Europa del segle XIX, molts pobles, moltes nacionalitats, vivien sota el domini d'un gran imperi, com eren, per exemple, l'imperi austríac, o l'imperi rus, o l'imperi turc. I altres nacionalitats vivien fragmentades, trencades, dividides en diversos estats, com era el cas, per exemple, d'Alemanya i Itàlia. Bé, doncs per aquest motiu el liberalisme anirà acompanyat en molts territoris, en molts llocs, d'aquesta expansió nacionalista que defensava una Europa on les nacions fossin lliures enfront d'aquests grans imperis absolutistes que abarcaven a molts pobles. Bé, doncs així la revolució de 1848, que ja us he dit que era coneguda amb el nom de la Primavera dels Pobles, doncs va ser com el despertar de les nacions que estaven sotmeses als grans imperis, on aquestes demandes, reivindicacions nacionalistes, doncs també anaven acompanyades d'aquest desig de tenir un govern liberal. Bé, doncs mireu, a on van haver? Doncs van haver a diversos llocs, però per exemple destaquem el cas de l'imperi austríac. En recordeu, Àustria havia sigut l'amfitriona del Congrés de Viena de la Restauració. Doncs aquí la revolució va comportar la dimissió del canceller Metternich, que era un gran defensor de l'absolutisme. Bé, a França, que sempre està a totes les revolucions, França, Déu-n'hi-do, doncs a França es va proclamar una república, la Segona República, que va acabar amb la monarquia de Lluís Felip d'Orleans, que us l'he anomenat abans, perquè va arribar a la monarquia amb la revolta, amb la revolució de 1830. Bé, doncs aquest senyor va acabar i aleshores es va proclamar aquesta Segona República. Però ojo, que aquesta Segona República va acabar una mica com la primera, perquè s'instaura l'any 1848, però l'any 1852 arriba al poder un senyor que es deia Lluís Napoleó Bonaparte, que era el nebot de l'emperador Napoleó. Doncs aquest senyor va acabar-se imposant també i coronant-se emperador de França amb el nom de Napoleó III i va ser una mica com l'anterior. I altres llocs van haver revoltes, tot i que la majoria d'aquestes revolucions al final van acabar sufocades, reprimides. Doncs les reformes democràtiques i moltes aspiracions nacionalistes es van acabar consolidant durant la segona meitat del segle XIX, com us explicaré en el proper vídeo, en el qual us espero a tots i a totes, que tractarem les unificacions d'Itàlia i Alemanya. Moltes gràcies!